Millorar el dia a dia dels habitants d'un municipi a través de petites actuacions, a vegades gairebé imperceptibles i de pressupost reduït, és tan important com executar grans projectes que acaparin titulars. Ho sap bé l'Ajuntament de Porqueres, que en aquest primer trimestre de l'any està executant algunes accions per arranjar espais molt utilitzats i que són punts importants de la vida social i associativa del municipi. Les obres en diversos parterres i la naturalització de la plaça Major o la instal·lació d'una xarxa metàl·lica al sostre del pavelló per dissuadir la presència de gavians i reduir les molèsties que provoquen aquestes aus en aquest àmbit del municipi en són alguns exemples. Com també ho és l'arranjament d'una part important de l'aparcament de la zona esportiva de Mianigues que s'ha enllestit recentment. Un espai cada vegada més utilitzat, sobretot a mesura que aquesta zona ha anat incorporant els darrers anys més equipaments com les pistes de tennis, la piscina municipal o el bike park. L'Ajuntament de Porqueres ha aprofitat l'asfalt triturat resultant de les tasques de fressat que es van fer en una de les últimes obres d'asfaltatge per aplicar-ne una capa superficial sobre el ferm de l'aparcament. D'aquesta manera s'evita l'erosió i els vessals que s'hi acumulaven en episodis de pluja i que el feien impracticable. Bàsicament el que busquem amb això és que quan s'utilitzi per esdeveniments com la Festa Major i de més, doncs en cas de pluja, malauradament plou poc, però sí que en cas de pluja doncs era un problema perquè ens havíem trobat algun any que per Festa Major no havíem pogut utilitzar l'aparcament de la zona esportiva perquè havia quedat enfangant, no? Amb aquesta actuació es pretén que l'aparcament es pugui fer servir durant tot l'any, independentment de les condicions climatològiques. A més, en ser asfalt triturat permetrà que l'herba hi segueixi creixent i que l'espai quedi naturalitzat.